Anem a parlar del mercat de comunicacions mòbils. En aquesta figura intento sintetitzar què s'entén per comunicacions mòbils des del punt de vista del mercat, des del punt de vista de les xifres que després presentarem. Tenim, com veieu, el nostre terminal, un terminal del tipus que sigui. Tenim una part d'infraestructura ràdio, que és la que ens dona accés a lo que és la infraestructura fixa del nostre operador de telecomunicacions, sigui el que sigui. No, sigui el que sigui no, perquè fins fa uns anys tots els operadors tenien infraestructura, ara hi ha operadors sense infraestructura, els que coneixem com a operadors mòbils virtuals, que després en parlarem. Per tant, anem a suposar que arribem sempre a una infraestructura mòbil, fibres, nodes de commutació, routers, etc. I a partir d'aquí el que podem fer són diverses coses. Una d'elles, la més senzilla, és trucar a un altre mòbil, per exemple, el que tenim aquí dalt, que seria un mòbil de la mateixa companyia, en principi no tenim per què saber-ho, però si truquem un mòbil de la mateixa companyia passa una cosa curiosa, i és que passa que la trucada, la informació, diguéssim, és interna del propi operador de comunicacions, no passa a través del que anomenem un punt d'interconnexió. I aleshores, com que és un tràfic directe, és el que en diem tràfic on-net, dins de la mateixa xarxa de l'operador de comunicacions mòbils, i des del punt de vista econòmic és important perquè el nostre operador no ha de pagar ni un euro ni un cèntim a ningú. Podem fer una trucada a un amic que té també un mòbil, aquí dalt, per exemple, però que si nosaltres som Vodafone, ell és Orange, per exemple, i per tant hi ha un moment on físicament hi ha d'haver un intercanvi de tràfic. Hi ha una interconnexió entre, he dit, Vodafone i Orange, i aquí vol dir intercanvi de diners. Vol dir que Vodafone i Orange s'han de posar d'acord en veure qui paga què, qui paga més, qui paga menys. Què més podem fer amb el nostre mòbil? Podem trucar un fix i per tant tenim un punt d'interconnexió en el qual els dos operadors s'han de posar d'acord i s'han d'intercanviar tràfic i diners. O tenim, el que ara està amb un creixement molt elevat, accedir a internet a través del nostre terminal i a partir d'aquí el que tenim és una connexió de dades allà on el nostre operador s'interconnecta amb una xarxa IP, accés a internet, i a partir d'aquí podem accedir allà on vulguem internet. Aquests són, per tant, els 4 serveis principals que es poden dur a terme que dona peu a tot un mercat que ara mateix està creixent de forma molt important.